Esquerra Republicana es presenta a les eleccions generals com l'única força que defensa Catalunya i els seus drets i presenta com a aval el diàleg exercit al Congrés dels Diputats que permet impulsar polítiques socials i d'esquerres. Esquerra ha fet campanya aquest dimecres al matí al Mercadal de Terrassa. Els republicans defensen que gràcies al diàleg han aconseguit que arribessin a la ciutat inversions llargament reivindicades. Per primera vegada l'estació de Terrassa Oest, tan llargament reivindicada i reclamada, també de paraula teòricament pel Partit Socialista de Catalunya, mai havia tingut partida pressupostària pròpia i aquesta vegada, gràcies a una esmena d'Esquerra Republicana, hem aconseguit que hi fos. Ara seria hora que comencessin a passar-hi coses i a fer realitat, doncs, a executar aquesta partida pressupostària. El vot de totes aquelles persones que vulguin barrar el pas a l'extrema dreta Catalunya, el vot útil per elles és el vot Esquerra Republicana de Catalunya, el vot de totes aquelles persones que vulguin més benestar, que vulguin viure millor, que vulguin avançar en l'autodeterminació, en l'amnistia, que vulguin avançar en definitiva en viure millor i ser més feliços, el seu vot és el d'Esquerra Republicana de Catalunya. Els republicans garanteixen que mai pactaran ni donaran suport al Partit Popular i critiquen el PSC, Comuns i Junts d'arribar a acords amb la dreta espanyola per aconseguir quotes de poder.